tant, que li dóna la gana? La meva? Vos ordine que no t'haureu de fer bulla. I Carnestoltes, per poc que soltes, i ens fa ballar sense parar. I Carnestoltes, per poc que soltes, i ens fa ballar. I és per això que heu de seguir les ordres que ara vos donaré. El dilluns heu de venir amb la cara pintada. Dimarts podreu venir en pijama. Els dimecres heu de venir socant decorat. Però un capell, un pentinat, un cosiol pel cap, un turbant, unes ulleres divertides, una màscara com la meva, i uns ulls ben maquillats. Els dijous és un dia especial. Has de matí heu de venir un complement pescoll, m'ho he format un corret petit, un mocador, un mocador per pescoll. I dijous hora baixa, et serrueta. No, tengo fan de roba. Ens he dit res a posar. Ben guapos i no ho deixo cal com plorim. I amb moltes ganes de fer gresca. I sí, ja que vaig a setmana. El divendres, però ho venim a dir per a la que vol gol. Sé que més vos agrada. Sé que és vostra preferida. Però ho de venir disfressats. Per tant, per l'autoritat que mana el rei Carnestoltes. Això són les meves ordres. I les heu de complir fil per randa. Que si no, vos faré dormir en sos talons darrere. I Carnestoltes, per poc que soltes, i ens fa ballar.